Després de la primera edició a l'octubre de l'any passat, la Rambla del Turisme ha tornat aquest cap de setmana amb la seva segona edició. Durant tot el dissabte, 14 de maig, la plaça Doctor Robert i el racó del Campanar van acollir diverses activitats, com xerrades per donar a conèixer nous destins als sabadellencs, tallers infantils i una àmplia zona amb jocs tradicionals de països d'arreu del món que ha plegat desenes de famílies. Des de Sabadell Viatgera, l'organitzadora juntament amb l'Ajuntament han celebrat el resultat d'enguany. Som conscients de que conforme vagi avançant el dia, l'afluència, de la gent anirà pujant, però de moment estem molt contents. Els espais estan ocupats, la gent està gaudint de, de la vent, vull dir que molt contents que la gent eh, també s'assumi al projecte Sabadell Viatgera i que vulgui gaudir del que, de que els exposem a, en, en el dia d'avui a la Rambla del Turisme. D'altra banda, la Fira ha aprofitat que aquest any ha triplicat el seu espai per instal·lar la zona Menjar-se al món, on la restauradora Ada Parellada va oferir un show cooking. La gastronomia tampoc va faltar. Des de l'Ajuntament aposten per consolidar la Rambla en futures edicions. Estic molt contents perquè, com deies, tripliquem l'espai i això vol dir que respecte a l'any passat doncs, creixem moltíssim i creixem amb activitats, amb activitats d'infantils, amb carpes sobre viatges, i amb proposta gastronòmica i amb xerrades. Per tant, d'entrada, doncs, l'any passat la primera amb un àmbit de restriccions de Covid i aquest any ja sense limitacions on, on tothom pot gaudir d'aquest espai tan maco i aquesta segona rambla del turisme que s'ha de consolidar perquè com veieu doncs, cada vegada hi ha més gent i cada vegada més participació i això ha de ser l'embrió del que serà una tercera i una quarta rambla del turisme, cada vegada més espai per dinamitzar l'entorn comercial de restauració de Sabadell. La principal novetat d'aquesta edició de la fira ha estat l'oferta d'una sèrie de viatges exclusius per a la gent de la ciutat amb destins com Perú, Jordània, Uzbekistan, Londres, amb Harry Potter, Kenya i els Reis Max al desert del Marroc. L'alcaldesa de Sabadell Marta Ferrés ha defensat la feina de les agències locals. S'està oferint un producte de molta qualitat a la nostra ciutat per part de les agències. Per tant, des d'aquí jo que de vegades ho faig Carles ja el ho confessava allò de que fem tots de buscar per internet i agafar, escoltamt és competitiu, que tenen preus competitius i sobretot que quan hi ha problemes les agències responen. Que jo crec que aquest és un missatge també molt important, que això d'internet després aquí no hi ha ningú que ens respongui, per tant que la gent els doni, donem l'oportunitat doncs, que ens organitzi gent professional no? i per tant doncs, que, que, que vinguem aquí en aquesta rambla del turisme, que ells ens assessoraran amb aquestes ofertes que jo diria totes que sí, diguem no? i per tant eh, fantàstic, però també doncs, a poder venir i a poder doncs, tenir aquesta relació amb les amb les agències de, la, de, de, de viatges de la ciutat. La Rambla va concloure amb quatre activitats amb espectacle i l'actuació de música africana.